Valencianes i valencians, avui vos contaré 4 veritats sobre les falles, perquè esteu penjadíssims, o sigui, és que... Però bueno, tu de què estàs xerrant? Les falles és la cosa més guapa del món. I nosaltres les vivim fenomenal. Ets la meva... No t'enteres de res. Ets la meva sogra, conxa, que això és un mo. Pero yo no sé decir lo que te risa, lo tengo que decir serio, porque es verdad que sí, que las fallas son una cosa seria per... Veus? Com tots els valencians, acaba parlant en castellà, mireu. No diré res de les falles perquè no vull tenir un Cristo familiar avui, però sí que vos diré que tot el dia en la tonteria aquesta de foc i els trons i tal, si voleu veure això com se fa de veres, veniu a Mallorca per Sant Antoni, que mola molt més. I fotreu una calorada ara en mes de setembre que no té nom, que estem aquí tot brollant i vosaltres encendreu foc i fareu petardos, que esteu malalts. Au, Que és igual. vaig a fer-li dinar i tornaré perquè és que si no, no calla, no Lo que calla. val és el sentiment, la unió. Això és, i no el que tu dius, a mi me va molt bé, lo de Sant Antoni, però les falles són les falles i a mi m'encanten. Ni idea, tu, ni idea.